Nois, nois, aquesta setmana, aquests dies, estic molt preocupat. No em deixen fer una consulta. Els de la mútua, o com se digui, em diuen que jo faig molt bona cara i que no cal, que una consulta no cal. Dic, bona cara, però és bona cara. Però, escolti, els cementiris estan plens de gent que feien bona cara abans de petar. No, jo sóc una persona que no em trobo bé, que tinc problemes. No, ara no em poden negar una consulta. Això, quina mútua és aquesta que et nega això? Jo pago, jo fa molts anys que pago. Doncs a veure què. Doncs ara no em volen fer la consulta. L'última vegada que em van fer una consulta, que va anar molt malament, molt, perquè em sembla que només vam guanyar de 7 a 3, això és el futbol, no. El senyor que em feia la consulta em va dir que jo no tenia res, que tenia manies, que jo era manies. Quimeres, deia ell, que eren quimeres, que no tenia res, que això eren els nervis, que tot són cosa dels nervis, i que ells no hi poden fer res, els de la consulta no hi poden fer res, i que sóc jo, que m'he d'animar, que m'he d'esforçar i que he de col·laborar. Ai, caram, ai, caram. No, al final no vaig pagar, perquè si t'ho he de fer jo, no pago. No, llavors em van dir, els de la mútua, o com se digui, això, em van dir que havia de demanar permís a Madrid. Dic, però a Madrid, si no sóc de cap mútua madrilenya, que sóc d'aquí? Diu, no, no, això és per tothom, això és per a tot el món, em deia, que és com el cafè. Dic, el cafè, però si jo ni em prenc de cafè, jo tinc la pressió dalt de tot. Dic, oi, em va liar amb el cafè. Dic, però això, vostè creu que jo heu de pedir permís a Madrid per fer una consulta a Madrid, que no coneixen de res, perquè els d'aquí sí que saben de quin mal he de morir, però els de Madrid, que no, que esto es igual para todos, que són les normes. Encara em va dir, doncs miri, si no està content, vagi a dir-ho al director general. I vaig dir, bueno, d'on està el director general? Me'n dir, a Madrid. Dic, cony, ai, perdó. Dic, doncs ja així no acabarem mai, és que no acabarem mai. I vaig anar a Madrid, em va rebre un senyor, no em va rebre, no, a veure el director general d'un senyor que es deia Monroy, una cosa així, és així. Doncs no em va rebre el Mariano aquell. No em va rebre. Em van dir que tenia molta feina i que estava preocupat perquè havia de posar en ordre la correspondència, que tenia tots els sobres mal girbats, que no trobava els sobres enlloc. No em va rebre. I encara li vaig dir a la secretària, a la infermera, que es deia Dolores, que també va dir un nom per ser infermera i dir-se Dolores. Dic, Dolores. Diu jo, sí, jo. No, jo, vostè, Dolores. És que jo m'encuentro muy mal i no em volen fer una consulta. Doncs aquella dona, que es veu que tenia molt mal dia, amb molt mala gaita, em va dir, vaya usted a Brussel·les. Dic, a Brussel·les, és per la mort de... Ara vosaltres creieu que per fer una consulta, perquè jo em trobo bé, perquè estic a punt de petar, jo he d'anar a Brussel·les, jo, que no parlo ni flamenc. No sé, ara no sé ni per què us ho he explicat, això. Però em sembla que acabo de fer una paràbola. Ai, mare de Déu. Espera, vine. Si la teva salut t'ho permet, t'ho permet o no t'ho permet? El què, el què? La teva salut t'ho permetrà poder seure al sofà amb nosaltres? No, avui no em trobo gaire bé, eh? No. Què dius ara? Què tens? Què tens? És això, els nervis. Que van per dins, els nervis. Jo vull una consulta i no me la deixen fer. Ja, ja estàs... Potser hauré de canviar de mútua. Potser hauràs de canviar de mútua, vés a saber, sí. Bé, com estaven els nervis d'ahir la nit, moments abans de saber-se el veredicte del Premi Planeta? Hi havia travesses com cada any. Hi havia travesses com cada any i corrien, com sempre, el nom del guanyador abans del sopar. Sí. És a dir, ja ho veureu després amb el vídeo. Això passa en dos o tres més que els acompanyen. Exactament, és a dir, que tothom parlava d'aquestes dues persones que van ser la guanyadora i la finalista dels Premis Planeta, però vaja, és una cita que hi ha cada... Clara Sánchez i Ángeles González Sin. Exactament, és una cita de cada 15 d'octubre. Recordeu que és Santa Teresa el 15 d'octubre i que justament es fa aquest dia perquè és en honor de la esposa del fundador dels Premis i de l'editorial Planeta. Veieu una mica la catifa vermella, és una catifa amb molt de glamour, amb molta gent coneguda. Isabel Gemio va retrobar moltíssims amics aquí a Barcelona, va ser simpatiquíssima després amb nosaltres. I, doncs, mira, el Manel, el Manel Fuentes, que també és un assidu dels Premis, moltíssima premsa per recollir, doncs, tota aquesta actualitat. Bé, recordem-ho, és el premi més ben dotat de les lletres espanyoles. Són 601.000 euros. Josep Piqué, que ja el veiem plenament recuperat, al costat de Núria Lomana. Risto Mejide, amb la seva xicota, amb la Ruth Jiménez. La família Tous també va voler-hi ser. Vull dir, és una mica una dona guapíssima. Mònica Naranjo, vegeu-la, és
el glamour personificat, molta a mi em sembla. Molta personalitat. Realment, realment el té. Sandro Rossell, Sandro Rossell, també. Sandro Rossell, Marta. Que m'ha dit que no era gaire amant de les travesses. Sembla i la Julia Otero, que va ser... No? Sí, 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 tothom de negre. Molt negre, molt negre. Va ser de les últimes en arribar, això sí, va ser abans del president, que els vols de 3:15 amb la seva esposa, doncs, i acompanyat de... Que mira, no anava de negre, la no, seva esposa. Exactament. Va presidir aquesta sala del Palau de Congressos de Barcelona, això és a la Diagonal, amb la moment de salutació del Congrés. Lara, amb exactament. El president Mas, després de les declaracions que havia fet el senyor sí, Lara. Exactament. I aquesta era la taula presidencial, amb les autoritats doncs, que es van disposar a començar aquest sopar, que va acabar amb doncs, el finalista, la finalista, l'exministre de Cultura, que ja tenia doncs, una llei amb el seu nom i que ara té aquest Premi Planeta, i la guanyadora absoluta. Clara Sánchez, Premi Planeta 2013. Una dona que fa 25 anys que publica, que és de Guadalajara i que entén el català perquè és de València, ha estat a València i a Tarragona. Premi Nadal 2010 i va dedicar i va tenir un record per al seu pare. Y luego me llamaba por teléfono y me decía, se lo han dado a fulano y a mengano. Bueno, ¿y tú qué? ¿A ti eso cuándo te va a llegar? Pues mira, papá, me ha llegado hoy. También... Lo que esconde su nombre, tu nombre és el nom de la novel·la d'aquest nou Premi Planeta, el 2013. La història d'una model, no? És una història d'una model de 17 anys i ella parlava d'una model d'aquesta gent doncs, que són tan visibles però que de les quals moltes vegades no coneixem res d'elles, a part doncs, dels grans noms, no? D'aquestes doncs, que doncs, ja tots tenim més identificades, Kate Moss o totes aquestes models, però diu, bàsicament la gent de les passarel·les ens ensenyen molt, són molt visibles, però d'elles no coneixem res. Doncs aquesta és la protagonista, una noia de 17 anys, passarel·les, que una vegada en un viatge amb avió, una persona se li posa al costat i li diu, hi ha algú de la teva família, del teu entorn, que et vol fer la vida impossible. I a partir d'aquí comença aquesta història d'intriga. Això és el que ens va anunciar doncs, en aquesta roda de premsa. I, vaja, vam trobar models nosaltres també, i aquí fem un enllaç, allò que queda tan maco que tant t'agrada, perquè la primera persona que vam entrevistar era una model. Una model visible, però que té molta més visibilitat que no pas aquesta protagonista de la novel·la de la Clara Sánchez, que és la Judit Mascó. Que hi era, ahir, també, justament. Hi era, i guapíssima. Vaig escriure el meu segon llibre i vaig tenir un contacte molt directe amb l'equip de Planeta i la veritat és que és una cita que m'agrada perquè ens agrada molt llegir a casa i sempre fa molta il·lusió anar a una festa que és molt diferent de l'ambient que jo em moc. Tu com lo ves, así, a nivell de glamour? Tu que saps de què va el glamour? Sí. A ver. Hemos visto a Judit Mascó. Muy mona. Muy divina, mona, sí. Divina. Pero también un poco como en autora, ¿no? Sí. O sea, es como glamour autora. Claro, que lo ¿qué hay. ¿Qué significa sí, glamour sí. autora? Bueno, que los escritores tienen un poco como esa cosa de que tienen ese conflicto para vestirse como realmente quieren vestirse. Sin libros la vida sería mucho peor. ¿Saps alguna cosa d'aquesta nit, del que ha de passar aquesta nit? No tinc ni idea. De fet, jo crec que aquest any sempre m'arriba, i mira que jo no m'entero de res, i sempre m'arriba doncs, això, els rumors, tal. Aquest any no m'ha arribat res. Tens alguna travessa avui? No, mai faig travesses. Amb res. I aquest any vinc especialment perquè d'aquí menys d'un mes... presento un llibre. Canta la pajarita aquesta, uau! Ara ja porteu una estona aquí amb les copetes, parlant amb la gent. Què bueno, es diu? Mi primera què copa, diu? Eh? Què es diu? Clara Sánchez. Clara Sánchez. Clara Sánchez. Que jugar un poquito con el misterio. És el nom de la nit? Jo crec que sí. Salut. Arribó sempre companya, ben informat, sí, eh? Sempre, la Ribó sempre la està ben informada. La Ribó, que va apuntar directament a la Clara Sánchez. Li dec un algo, eh? Perquè dic, ens hi juguem d'allò. Dic, va, vinga, Clara Sánchez. Però com amb el canapé a la boca, que això és el que costa. Sí, estaven ben servits. Avui les revistes del cor, clar, no han tingut temps encara de treure el Premi Planeta ni la catifa vermella. Mira, abans del meu protagonista de les revistes del cor i de parlar de les revistes del cor, fer referència a una foto que avui és polèmica, i és una foto que el World Press Photo,
que es una edición que es fa al CCCB. Aquesta fotografía. A las mejores fotos de l'any, doncs volia que fos la publicitat de l'event, que d'alguna manera la gent passejant per Barcelona veiés aquelles banderoles que pengen del carrer amb aquesta imatge. L'Ajuntament, quan va veure aquesta foto, va dir que no... A veure, que no era molt adient per una ciutat que es declara antitaurina, i aleshores van escollir una altra i ara ja no es veurà aquesta foto. No sé, jo us volia plantejar una mica com veieu el tema. Doncs bé, el que veig és que s'haurà vist molt més la foto. Aquesta és la realitat que jo també. Jo veig una fotografia així d'un cartell d'una mostra d'art i la veig i val, hi aniré o no hi aniré. Però ara, a més, hi ha una polèmica creada sobre això. Sí, ho veig coherent. És coherent. A veure, és que hi ha les dues coses. I així l'ABC tenen tema. Hi ha les dues coses. Per una banda, és coherent, tu també ho dius. És normal que l'Ajuntament... I a més, és que estic convençuda que deu passar més vegades. Que l'Ajuntament diu... Hi ha una realitat de l'actualitat. O sigui, hi ha gent que encara que aquesta ciutat no hi hagin toros, és alguna cosa que no està prohibida arreu. Cert, però a veure, també em sembla normal que el Departament de Comunicació de l'Ajuntament digui, no teniu una altra foto que sigui millor que aquesta, perquè aquesta potser no és adient, perquè això es veu per tots els carrers. Però si hi hagués una exposició d'art i hi hagués algun pintor que pintés toreros, i hi hagués un cartell de toreros, el prohibiria? Ja, ja. Bé, de tota manera, hem de dir que, per part meva, jo crec que l'Ajuntament té dret a opinar perquè això ho cedeix. És a dir, aquestes banderoles són gratuïtes. I, per tant, té un punt de... És el seu aparador. Té un aparador que pot discutir si és més o menys adient. Hi va anar l'alcalde Trias al Premi Planeta perquè es va equivocar de dia. Finalment hi va anar dos cops. La foto que tu deies és de Daniel Ochoa, que és un gran fotògraf, i la foto realment és una bona fotografia. Però jo ara us vull mostrar una altra fotografia. A veure, també polèmica. D'un personatge, perquè mira, les revistes del cor, primer entrem per la protagonista d'aquesta setmana, que és, ja us ho podeu imaginar, Maria de Villota, la model... Ai, la model, perdó, aquí sí que no és la model. La expilot que va morir aquesta setmana i que va sorprendre tothom perquè s'havia casat feia pocs mesos amb un jove, era feliç i va morir de sobte. No s'esperava, però clar, tothom va relacionar la mort amb l'accident que havia patit poc més de fa un any, 15 mesos. Aquesta és la protagonista, però jo he escollit una altra, perquè ja us vaig dir l'altra setmana que voldria un safareig de país. Un safareig de país. Aquest és un gran titular. Per què no fem una tira? Safareig de país. Jo soc de carrer. Doncs el safareig de país avui ens porta a un protagonista que és de Tossa de Mar. Qui deu ser? Ai, que t'ho coneixes bé. Home, mira. L'Andrés Belencoso. Si tenim un star system, que no ens el mereixem. Qui és aquest noi? És aquell que ella va anar a entrevistar una vegada a la platja de Tossa. Ara voldries veure aquelles imatges. N'estic convençuda. No sé si aquell ridícul que jo vaig fer. Per què vas fer un ridícul? Tu has entrevistat aquest noi dels calçotets? Home, i tant. Aquest noi dels calçotets vam fer un directe. No estranya. Era la primavera del 2010. Mira, Tossenc d'Honor i el que ella està, l'afortunada Maria Josep Soler. Maria Josep, què tal? Estàs al paraís, eh? Ja et veig. Afortunada perquè, a més de ser guapo, és un home simpàtic i atractiu. Moltes gràcies. Sí, perquè això de dir que només ets guapo no et deu agradar gaire, no, Andrés? O què? Bueno, és una cosa que normalment, quan treballo, estudio constantment, quan trobo una persona també molt simpàtica com tu, m'agrada que m'agradi d'una altra manera. Ja veus com me l'he de guanyar, eh? Que m'has guanyat, ja. A veure, doncs escolta, Tossa també et troba... Era molt bon rotllo. Veig que hem canviat els looks de cabell. Eren molt bon rotllo. I a més, jo em sentia... Sí, el look de cabell ha canviat. Normal, jo segueixo les tendències. Per què no et vas veure una APT? Escolteu, deixeu-me dir una cosa. Aquest noi és simpàtic objectivament, malgrat que jo subjectivament el vaig veure molt atractiu i simpàtic, i ell amb mi també. També et va veure atractiva i simpàtica, perquè ho ets. Però què passa? Que jo en aquella entrevista em sentia molt Kylie Minogue, que era la seva nòvia d'aquell moment. És que, naturalment, què t'havies de sentir tu si no la sentís? I la notícia, perquè aquesta és la notícia, és que Kylie Minogue
ya sí. No es la novia. O sigui, ¿y por qué será? ¿Has trencat amb Belencoso? ¿Y por qué será? Tú dirás. No, no. Han trencat ells dos. Primer, de fet, va ser ella que al diari The Sun, aquest diumenge, va publicar, va ser el seu representant, en boca d'ella, que ja no hi anaven junts. I ara, jo ahir vaig parlar amb el representant de Belencoso i puc confirmar en aquest sofà... El coneixes, PT? Sí, a més és el mateix representant de Penélope Cruz, de grans, grans... És molt fort! I aleshores, és molt fort! Estic molt fort! Ell es diu, el representant es diu, ja us ho diré, Antonio Rubial. Ai, ai, ai. Com? I Antonio Rubial em va confirmar que Andrés Belencoso ja no va en Kylie Minogue, que es dedica plenament a la seva carrera cinematogràfica, que va començar amb la pel·lícula Fin, i que probablement li estan sortint ja un parell de feines interessants a pel·lícules als Estats Units. Oh, s'anirà cap allà, estarà lluny. També és possible que hi hagi una sèrie televisiva. També és possible que hi hagi una sèrie de televisió. I segons ens deia Antonio, ell està fent classes, masterclass. És més que classe, això. Sí, perquè t'ho diré, els artistes com ell, que viatgen molt, no poden fer un curs d'un any a l'Institut del Teatre. No els hi concentra. I aleshores què fan? Fan classes d'aquestes d'un cap de setmana amb... Un coaching. Exacte. I aleshores ell ha fet a Los Angeles, ha fet a Madrid, ha fet a Londres... Està prenent el Pere, un coaching. Ha fet a Barcelona. El nom de la noia ja em té bé. Com es deia la noia, Xiquilán? Kylie Minogue. Ell podia haver fet classes, ell podia haver fet classes. Jo soc de la postguerra, lletat amb llet de cabra. Què volem saber? Volem saber si realment la seva nòvia actual és, com diuen els rumors, Úrsula Corberó, que és una catalana, actriu, que bé... Un altre cop, tafaneria popular, sisplau, als espectadors de Tossa, per exemple, que ens veuen. Però és de Tossa, ella? Volem informació... No, ella no és de Tossa. No, però és igual. Ella és de Tossa. Que és de la família de les Noveres. Però els amics del Belencoso, prenent una copeta allà a Tossa, han comentat amb ell quina és la seva nineta dels seus ulls d'aquest moment. Tenim un cantó... Jo pensava que ara havia decidit descansar un temps, però veig que no. Ell no descansarà. Però com és que ho fan públic d'aquesta manera? No descansarà perquè no el deixarem descansar. Com és que ho fan públic d'aquesta manera? Home, si de fet he trucat el noi, que han roto. A veure, heu vist que Úrsula Corberó és una noia molt joveneta, té 24 anys, la seva ex en tenia 10 anys més que ell, en tenia 45, i ell en té 35. Per tant, a partir d'ara s'obren molt les travesses. Busca una noia més jove. Quina serà la seva... O no, PT. O no, és que igual el Belencoso... En tot cas, obrim aquesta caixa dels trons. I Andrés Belencoso està lliure. Per què no li dius que vingui un dia aquí al plató? Jo ja li he dit al seu representant i... No. Si ell ve, jo no vinc. Oh, no ens facis això, Pere. No, Pere. Ens encanta i ho intentarem. Aquí asseguts quedarem tots bé, no te morinis. Quan es lluiten les entrevistes s'aconsegueixen. I si no, mira ahir el Lute. Mira ahir el Lute. Tu has entrevistat el Lute ahir. Que va venir des de Sevilla. Era una cosa, va ser molt més fàcil entrevistar el Lute d'ahir que el cangur d'abans d'ahir, te'n recordes? Oh, i tant! Recordem el cangur d'abans d'ahir. Tu diràs, cangur. El cangur mai més. Molt, de com viuen i el seu caràcter. Sí? I quin caràcter? Ara s'ha fet caca, mira. Però llavors, què va passar? Que vam fer una reunió, vam dir, vindrà el Lute... I ha fet caca, mira. No tornis a treure això, sisplau. D'acord. No parlaves de les boletes aquestes? Perquè és que ahir encara, ahir els Planeta me'n parlaven. De les boletes? Quines? De la bossa escrotal del cangur. Ah, i les boletes. De les boletes. Però allò, eren els testicles? Sí, per això salten els cangurs, perquè si no arrosseguen. Llavors, teníem el Lute. Llavors vam fer allò que fem, que fem una reunió, vam dir, a veure, com ho farem per fer una entrevista diferent amb el Lute? Llavors vam pensar, li traurem a Trezzo. Llavors, un entrepà amb llima no el teníem, llavors vam dir, calla, li traurem un atrezzo que amb ell li recordi que ha estat a la presó. I llavors tenim aquest gran moment televisiu que tu vas protagonitzar amb el Lute. Mira què li vas ensenyar. Ara que ja lleva muchos años en libertad, cuando ve esto... Pues esas fueron mis... ¿Qué es para usted el Euterio? Digo una cosa...
Vas estar... Què és? Era una mica sexy la cosa, eh? Bueno, mira, et dic una cosa, mireu si és sexy. Una mica sensual, eh? Mireu si és sexy, que m'han trucat. M'ha trucat el representant... És que en el llibre parla de la figura de les coses, no? Sort que no vam posar advocat amb llima. Si ve la Sánchez Camacho, traurem un gerro. Què li recorda, Alicia, això? Un Santiaguinho. Llavors, mira si estava sexy, que m'ha trucat el representant de Belencoso, que també és amic meu, i m'ha dit, para cuando Elena termine la campanya del 012, tengo una campanya nueva d'ella, del Festival Eròtic, que ja l'estem fent, l'estem rodant ja, mira, ja ho veuràs. Alçado al teu costat. Que burra que ets. Ama García Melero. En fi, després d'això va venir el concurs de None, que sempre ens depara grans alegries. Ai, Déu meu. A veure si avui tenim un dia tranquil. Vam tenir, jo ho dic perquè les persones del concurs de None estan aquí arribant, vam tenir uns problemes amb els pulsadors del concurs de None. No, però va bé que ho expliquis, perquè ara ho estaran veient. Ho estaran veient, no han de pulsar fort. Llavors, què va passar? A veure... Ja vam dir que són uns pulsadors que no són de la NASA, tenim retallades, ho vam fer un mamareuron fix. Llavors ens cauen, llavors va caure el pulsador. Llavors això va fer que cada cop que tu diguessis no és correcte, tot i que no se t'enfocava, vosaltres ara que ho veureu, heu d'imaginar-vos la nena dient així, no és correcte. Llavors vas estar molt gran dient-li al senyor, per favor, em pot donar el pulsador que ha caigut per no recollir-lo tu? A veure. Un conservant, un àcid gras de la sèrie Omega-3. Temps. Ui! Ui, recullo. Recullo. A veure. A veure, d'acord. Havíem... Esperem que funcioni igualment. Marina, quina era la resposta correcta? El D. Tu estaves dient quina era la resposta... Mira, així, amb aquesta cara estaves... Mireu-la, mireu l'Helena. Amb aquesta cara de plorar. Amb aquesta cara de plorar. En fi, jo he pensat una cosa. Rocío Jurado, tu te'n recordes de Se nos rompió el amor? Això la gent no ho sap. Però Rocío Jurado, quan va fer aquesta cançó, pensava en el concurs de None. El que passa que era molt lleig dir Se nos rompió el pulsador. Però ara us la posaré un moment, perquè tota la lletra està pensada pel concurs de None. Ara vosaltres, mentalment, quan diu Se nos rompió el amor, penseu pulsador i veureu com tot quadra. Ja ho veureu. Y una mañana gris, al abrazarnos, sentimos un crujido frío y seco. Cerramos nuestros ojos y pensamos, se nos rompió el amor de tanto usarlo. Ay, no, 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 no. I l'altre concursant com s'ho mira. Ella dient, ja està, ara aquí guanyo jo. Ara ella pensant, clar, guanyo jo totes les preguntes. Ara, el millor moment d'ahir, la nostra companya Soler a l'exterior. A veure, hi ha moltes maneres de dir-li a un convidat que tu tens, que estàs entrevistant allà, dir-li, ara et faran una pregunta des del plató. Totes són vulgars, però n'hi ha una que és immortal. Que és especialment descriptiva. Immortal, immortal. Mireu com la Soler dona pas a la pregunta de la humil Helena. Des del plató, que hi ha un sofà amb persones que estan veient el tema, li volen fer una pregunta. Digue'ns, Helena. A veure. Amb persones. Per què va dir un sofà amb persones? No sempre hi ha persones. No. Hi ha cangurs, de vegades hi ha cangurs. Persones aquí present. De vegades tenim cangurs al sofà, recordem-ho. No sempre hi ha persones. Ah, molt bé. Que no sé si no sempre són persones. I a més, és més important el sofà que les persones. En fi, us deixo amb unes imatges sorprenents que va descobrir el nostre company Abad ahir. La germana de Tana Collados va anar al concert de Miguel Bosé. I amb ella us deixo. Mireu, són totes dues, són germanes, són molt amigues i van vestides amb un look molt semblant. L'únic és que una va al concert de Miguel Bosé i l'altra no. Tana, que consti. Què? Tana, que ho diu ella, que ens la creurem després pel passadís. No, home. Una cosa, la simpàtica és la de la dreta. Escolta. No. No vull fer un llibre.